Per què has estat tan poc atent amb aquestes senyores? Són unes pesades. I ara, pesades, si apenes les he deixat parlar? Ja les conec jo, ja les conec. No em negareu que hi ha dies que les veus venir. Que tens la sensació que aquella persona que tens davant et portarà a un estat d'adversitat. A més d'una pèrdua de temps. Per més que t'esforcis en crear una atmosfera agradable i d'entendiment. En què el puc ajudar? Veure, tinc un problema. I si li explico a algun de l'ofici, potser ho podrem solucionar. Bé, doncs, expliqui-ho. El meu rellotge es pari. M'entén? Bé, doncs, ensenya-ho. Escolti'm primer. Ja el veurà el rellotge, home. És tan estrany el que em passi. Si primer no li explico, no ho entendrà. Doncs expliqui-ho. Ara m'agrada. Les 4 i 5. Quan li dura la corda? Fins a les 4 i 5. Ara són les 6 de la tarda, eh? Li donarà tota la corda i funcionarà normalment fins a les 4 i 5. De demà? De demà? De la matinada, eh? Li donarà tota la corda i esperarà a les 4 i 5 de demà a la tarda. O sigui, sempre es pare a les 4 i 5 exacte. Li canviarem la corda. Sí, li canviarem la corda i veurem. Això li costarà... Si no és el que m'ha de costar, home, sinó la coincidència de que sempre es pari a les 4 i 5. Bé, jo no puc dictaminar res ara com ara. El netejarem i... I veurà com si li pararà a les 4 i 5 de la matinada, eh? De demà a la tarda. Veurem. Veurem? Ja ho ha dit vostè, això de veurem. Jo també he dit el que havia de dir. Vol que torni demà? Li han mirat abans el rellotge? Vull dir, algun altre rellotge? El seu nom, si us plau. Fèlix Cabanes. Des d'un temps ençà que em fa aquestes irregularitats. Miri, avui m'he decidit portar-lo amb un rellotger. Cada dia passo a prop d'aquí. Si vol, puc tornar demà o demà passat. Però sempre a la mateixa hora. Molt bé, quan vostè vulgui. Pues... Fins demà, doncs, eh? Mira, aquest és més maco, perquè és combinat. Aquí en teniu un altre. Te va de més a tu. I si sí, potser blanc... sí. Que maco és, eh? Sí, de maco ho és.
Però no sé si en quin... Perdó, un moment, sisplau. Potser amb les despeses ja tindries problemes. Carai, encara n'hi ha de rellotges d'aquests. Pel que sembla, encara no. Xulo, no? És que xulo. Perquè d'aquestes quina t'agrada més? Mira, si tu vols emprovar. Val. Ja tens un mirall. Què fem? Ens quedem aquestes, no, doncs, Anna? Sí, sí, me les quedo, eh? Això poses aquí. És molt bonic, que se t'agrada les dues coses sí, combinades. Sí, també, tens raó. Aunque no sigui del mateix color, però... És el mor blanc, o... Perquè, o si no, una pedra... O... Perla sola. Quedem-nos aquest i aquest, els dos. Doncs, pues, bueno, mira, ens ho prepares. Molt bé. A veure, és a veure, si llavors demà t'ho passem a pagar i us recull al migdia. Correcte. O així. A aquesta hora. Si voleu passar a aquesta hora, no, si us va bé... A la tarda, sí. Millor. Sí, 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 sí. A aquesta horeta, si us va bé, ja podeu tornar a passar. Sí, encara no. I us ho preparo ben sí, preparat. Sí, llavors ja... Pel dia de l'obra. Pues molt bé. D'acord? Doncs va bé. Vinga, doncs. Molt bé. Vinga. Adéu-siau. Adéu. Sí. Veurà com se li pararà a les 4 i 5, de la nit o del dia? A les 4 i 5, a les 4 i 5. No, no, perquè m'ha dit que no ho fem. Bona tarda. Bona tarda. S'ha parat, no? No em dirà pas que no s'ha parat. Doncs ara ho veurem. Li he donat tota la corda. Començo a pensar que aquest rellotge està embruixat.
No hem de creure en aquestes coses, però... Començo a pensar que aquest home està ben sonat. Vull dir que sigui un avís del més enllà que em prevengui d'aquesta hora. Les 4 i 5. Perdoni, però jo no hi crec en aquestes coses. Tingui algun dia més, home. Faci'm aquest favor. Provi de recanviar-li l'arròs una altra vegada. Miri, amb aquest rellotge jo he acabat. No vull saber res més. Em porti-se'l. No em vull saber res més. No, faci'l el favor, home. Provi'l un altre dia. I si torna a passar, li prometo que demà me l'enduré i no em veurà més. Però faci'm la prova. Hola. Bé, doncs. Fins demà. Que sigui abans de les 4, eh? Molt bé. Hola, què tal? Hola. Sí. Ara us dono. Pues aquí ho tenim. Que maco. D'acord? Us ho deixem aquí. Ja si paguem, ara. Un tercet, eh? Molt bé. Això. Ja està. I aquí tens el resguardet. Correcte? Vinga, doncs. Molt bé, que vagi bé. Posem-ho a la porta. Adéu-siau. Adéu. Adéu. Quantes vegades he dit a altres clients que un rellotge no tenia dot? I l'havien pres per bo el meu dictamen. Aquest home volia que tornés a mirar-me el rellotge. Una peça d'escàs valor? O només m'ha volgut gastar-me una mala passada per fer-me destarotar? Què passa? Res. Tu has tocat aquest rellotge? Jo? Qui dius? Dim, qui és aquest rellotge? A veure, ensenya-me'l. Mira-te'l bé. Les 4 i 5. Sempre separa les 4 i 5. Bona tarda. Bona tarda. Res a fer. Res a fer, entén? No vull saber res més d'aquest rellotge. N'estic cansat. Em porti-se'l. Digui que sóc un mal rellotge. Tant me fa. Em porti-se'l. Perdoni, no cal que es posi així. Ja me l'endú. Ningú pot dubtar de la seva bona professionalitat. Perdoni el meu mal humor. Em sap greu. Deixi, home, deixi. No en parlem més. Ni parlant. Ni parlant. Sisplau. Endavant. Adéu-siau. Bona tarda.
No sé per què serveixen els semàfors. Qui sap si s'ha suïcidat? No ho crec. Vols dir? No. Passa coses a la vida. Sí, home, però hòstia, és que això és molt fort. Què ha passat? Han atropellat amunt a les 4 i 5. Ha passat a les 4 i 5. Pobre home, ha mort a les 4 i 5. Ell ho sabia. Jo no vaig poder-hi fer res. En certa manera, em sento culpable. No digui res. Vostè, no digui res. Jo tampoc no diré res. M'ha robat el rellotge de l'aixaca, arrencat a córrer sense mirar res. I ha passat el que ha passat.